El nostre convidat d'avui va començar a rapejar als 14 anys. És enginyer, però fa 5 anys va deixar la seva feina a SEAT per dedicar-se al que més li agrada. Diu que no sap cantar, però és un dels referents de la música urbana a Catalunya. Va ser jurat d'Eufòria i el seu tema Supermercat ha estat l'èxit de l'estiu. Benvinguts a la fàbrica, avui Lil Dami. Lil Dami, benvingut. Gràcies per tenir-me. Bé, molt bé. Puta mare. Tens fans a l'equip? Com ho portes, tio? Perquè ho estàs petant d'una forma bastant animal. Petar-ho és tio. És una paraula molt relativa. Va millor que abans, i això és com bona notícia. Però, no sé, bé, ho porto bé, tranqui. Tinc la sort que normalment la gent que se m'apropa em diu coses, bona onda, relax, hem tingut pocs ensurts o poca gent que vingui buscant bronca, llavors com superagraït. Hi ha gent que va... Però què et poden dir a tu? Aviam, és estadística, no? Si el món està ple de gilipolles, estadísticament t'ha de tocar... Però què et diuen? No que em diguin res en concret, però que a vegades, doncs, algú vol fer una gracieta o algú vol fer... I bueno... I tot això, o sigui, tu vas ser jurat d'Eufòria, que ho rebenta, no?, el programa aquest. Joder. Sí. Bueno, vull dir, és una més. Vull dir, però... No, una més no és la... No vas notar ja com un... Obvi. O sigui, ha sigut un canvi, un clar canvi a la meva carrera. O sigui, jo venia fent la meva onda, rap en català des de fa bastant temps. A poc anàvem treballant, cada cop anava una mica millor, però sí que és cert que l'any passat de fer de jurat d'Eufòria, de cop, doncs m'ha donat la possibilitat que gent que no coneixia ni qui era ni coneixia la música que faig, doncs que es poguessin apropar a mi. Home, jo crec, tio, que ha de ser molt bonic fer alguna cosa que està al teu cap, no? Que dius, hòstia, a mi m'agrada molt, però no sé si a la gent li agradarà. I que de sobte fins i tot nens, nenes, petits, canti les teves cançons. Jo crec que això ha de ser, per un artista, ha de ser l'hòstia, no? És el que més t'omple, jo crec. O sigui, jo ho dic als concerts, quan vas a un concert i estàs cantant una cançó, tio, que has escrit al sofà a casa teva sense pretensions o que ho escrius perquè en un moment determinat et ve de gust parlar d'algun concret i mesos després vas a un concert i la gent ho està cantant, és com, uau, tio, tinc un impacte real, serà major o menor, això al final són tonteries passatgeres, però veure que algú l'ha impactat la teva música o gent que t'escriu i t'envia missatges és el millor que et pot passar com a artista. I sobretot jo que he estat a l'altra cara de ser un artista de penjar temes i que no passi res. Vull dir, he fet tot el procés de penjar temes que no passi res a penjar un tema i que, mira, més o menys funcioni. Doncs, quan has recorregut, no, tot és com una muntanya. Quan has recorregut tota la muntanya des de baix fins a dalt, quan comences a pujar i mires enrere i veus tot el que has pujat, doncs li dones més importància al camí que has fet i on estàs. Tu t'has implicat, has col·laborat amb campanyes, donació d'aliments, recaptació de sang, per la Marató. Què n'opines d'aquest component social o d'aquesta responsabilitat social que té l'artista i també en què t'inspires a l'hora de... Si realment aquest component social per tu és una inspiració moltes vegades a l'hora de composar? Doncs no sabria dir-te. Aviam, jo quan se'm presenten propostes així, o sigui, és el que parlàvem abans, m'agrada intentar tenir aquest sentit de dir, tio, si tinc un impacte o puc ajudar d'alguna forma que la merda de societat on vivim sigui un puntet millor, ho faré, sense ser cap xapes, sense anar a intentar vendre res, però si tinc l'oportunitat de fer servir el meu impacte per a alguna cosa bo, doncs fem-ho servir. I en el cas del banc de sang va ser guai, perquè just el meu germà va tenir un limfoma i gràcies a les donacions de sang es va salvar i a les donacions de mèdula. Llavors, quan m'ho van plantejar va ser, tio, clar que sí, perquè en el cas de la donació de sang és una cosa que ens toca a tots, que no saps quan ho pots necessitar, però és molt probable que tu o algú del teu entorn ho necessiti, i que costa res anar a donar sang i està apuntat a donar mèdula. Ho trobo superimportant. Llavors,
Sí, des de Lil Dami puc aportar el que d'això, bueno, I et veus fent cançó protesta? O alguna cançó específica en contra o a favor d'una causa? Pues mira, és que a mi el que em passa que no m'agrada ser xapes. Llavors, perdó, he mal calculat aquest timing de l'aigua. No m'agrada ser xapes en el sentit de no em veuràs dient-li a la gent el que ha de pensar, el que ha de votar, el que ha de... Tio, cadascú que faci el que vulgui i que tingui la seva consciència en pau com vulgui. Llavors, a nivell de cançó protesta, jo crec que faig política sense fer política. Al final, tots els actes que fas són polítics i facis qualsevol cosa, o sigui, si vens a un concert nostre, tenim temes que toquen feminisme, tenim temes que parlen tangencialment, no t'estic dient el capitalisme és dolent, però sí que et puc anar a fer una metàfora a parlar d'això. I pel següent disc, segurament tenim una cançó que és, jo diria, el més protesta que he fet. Sí? Sí, estic molt content. Parla dels polítics. Sobre què va? Sí. I pillem, no? Sí. Sí. No, però el mateix, no és el missatge de tots els polítics són malos. Ja t'entenc. Saps? Que és un missatge com la primera capa de l'iceberg. És amb una mica reflexió. Sí. Crec que sortirà, aquest tema m'agrada bastant. Estic molt content perquè mai havia fet com un tema de mullant-me. I també és necessari mullar-se. Quin moment creus que viu la música urbana en català, el rap en català? Hòstia, Vosaltres que esteu obrint portes, si per exemple, jo crec que ara un nen, una nena de 15 anys a la seva habitació, t'escolta a tu i, hòstia, això és motivador. Pensa, i és bastant probable que a la teva edat, fins i molt més a la meva, amb 15 anys, diguéssim, hòstia, si algú pensa a fer música en català o rap en català, música urbana vull dir, bueno, estàs boig. Però és que això és guapo. Això és guapo. Que s'està aconseguint... Clar, jo quan vaig començar a rapejar, vaig començar a rapejar en castellà, perquè clar que hi havia referents, però hi havia molt pocs referents i sobretot no hi havia referents en un mainstream. Qui t'agradava? Clar, jo quasi tot el que escoltava era americà o algunes coses d'aquí a Espanya, però no hi havia un referent en català clar. Hi havia coses, hi havia adversaris, hi havia el Dissop, que va sortir fot molts anys, també. Hi havia cosetes, però no hi havia un element en el mainstream. No hi havia algú que estigués fent rap català, que estigués sonant a la ràdio, que estigués en un festi gran, comercial... Dic comercial, no malinterpretis, però sí que faltava això. I jo crec, amb tota la humilitat del món, però que algú del que estic orgullós, tant jo com la gent a la que està apretant amb mi. Vull dir, que ningú es pensi que sóc jo sol, però tots els grups que estem lluitant més per això, és el fet que la gent que tingui 15, 16, que vulgui començar a cantar, que vulgui començar a fer rap, doncs dir, hòstia, el que deies, no? Em puc emmirallar en algú que m'agradarà més o menys la seva música, però està fent rap en català i, joder, pot viure d'això. Què canvia perquè tu passis de dir, bueno, jo escolto música principalment de fora, o en castellà, o fins i tot les teves primeres cançons podrien ser en castellà o una barreja, no? A dir, no, jo faré això, jo ho faré en català, fins i tot tens alguna lletra, alguna cançó, crec que amb el Good Jan, on parles una mica d'aquest bilingüisme suposat. Què és el que... On està el clic? Va ser precisament pel Good Jan i la Pen Gang, tio. Màxim respecte. Jo feia coses en castellà, vam coincidir, jo els escoltava perquè era com el primer exemple de dir, uah, hòstia, penya que està fotent rap en català i em mola, tio, i està fresc i està sintonitzat amb el que jo estic escoltant als Estats Units, per exemple, està a la mateixa onda. I va ser gràcies a ells que em van acollir, els primers temes en català van ser amb ells i màxim respect perquè em van obrir les portes i són els que em van fer el clic de dir, hòstia, tio, quin error si jo a casa meva parlo en català, amb molts dels meus amics parlo en català i la veu interior que tinc aquí, els pensaments, és en català. Per què collons a l'hora de fer música estic canviant al castellà? Però té un component també polític, de reivindicació? Abans deies, tot és polític. Clar, suposo que sí, clar, però crec que l'he anat agafant més amb el temps. Crec que ja amb el temps, també t'estic parlant de fa quasi 10 anys, quan vaig començar a cantar en català, i que potser no era tan conscient com ara. Ara sí que m'ho prenc més com, nana, por mis huevos, que ara crec que haig d'apretar més que mai, saps?
per tot el tema de la llengua, de la identitat del país i tot, crec que és important seguir apretant aquí. Jo vull parlar avui una miqueta de la sostenibilitat a tots els nivells d'aquests macrofestivals, perquè porten moltíssima gent i, clar, això genera un impacte a les ciutats, però també els festivals que es fan fora de les ciutats, que es fan en entorns més rurals, també tenen un impacte molt fort. Llegia l'altre dia que, per exemple, al voltant del 50% de les entrades que es van vendre al Primavera Sound d'enguany eren per gent que venia de fora, gent que va arribar amb avió. Clar, això és una despesa d'energia a tope, avions, cotxes i demés. Però també les fa servir la gent aquí per anar a Tailàndia. Vull dir, no és el que més em preocuparia que vinguessin 5.000 turistes més a Barcelona, sabent que és una de les ciutats que té més turistes anualment, llavors no t'ho mig compro, aquest. No m'ho compres? No, entenc, òbviament té un impacte, però que aquest impacte comparat amb la de vols anuals que hi ha al món i de la gent que pot arribar a venir a Espanya, tampoc crec que sigui... O sigui, crec que hi ha punts més greus. Tu organitzes un festival, el Maleducats, tot això, el tema de la sostenibilitat ho teniu en compte? Clar, vigilar els gots i demés? En mida del possible, doncs fer gots que no siguin de plàstic, que siguin de... no sé si eren de blat o que són reciclables. En mida del possible, no, intentar fer les coses el millor possible. És que, obvi. Però ja et dic, el nostre cas és un festivalet de 3.000-3.500 persones al dia, que està bé, però no estem parlant d'un macrocomplex, a Terrassa, descentralitat de Barcelona. Vull dir, no funciona com el concepte de macrofestival de 80.000 persones. El teu tema 2080 vaticines un futur molt poc esperançador, no? Estava trist. Estaves molt trist aquell dia, no? I dius, el Pol Sud es va fondre ja fa 20 anys, no existeix l'hivern i no baixem de 30 graus, que no està mal. Aquest estiu s'ha vist clar, no? Com veus tot el tema del canvi climàtic, ara que per fi s'aborda de manera més integral, per dir-ho d'alguna manera? Tinc moltes opinions i que les expressaré aquí, semblarà que no tinc un argumentari clar. Òbviament crec que estem en punt de no retorn en molts aspectes. Crec que també a vegades això ve obligada com per la superioritat occidental de mirem a Índia i diem mira el que estàs contaminant, quan fa 20 anys enrere aquí érem igual o pitjors, però venim amb la nostra superioritat a dir no, heu de fer servir cotxes elèctrics. Per exemple, els cotxes elèctrics, que em sembla superguai, però també s'haurà de veure joder, realment podem posar tota Espanya amb cotxes elèctrics? Un lloc on crec que era el 80% dels cotxes dormen al carrer, posarem un poste elèctric a cada cotxe del carrer perquè pugui carregar? Els postes elèctrics aquests, quines afectacions tindran fabricar-los pel medi ambient? Tot el coure o tot el cablejat, això d'on sortirà? L'energia que funcionarà amb aquests cotxes elèctrics, realment com la fabricarem? Seguirem cremant carbó? La bateria d'aquests cotxes elèctrics, quina petjada mediambiental té? Sí. Què passa a Àfrica amb l'extracció dels materials per les bateries? I les guerres provocades per això? Llavors, a vegades em dóna la sensació que òbviament no dic que els cotxes de gasolina siguin millor, però que a vegades, de cop, sembla que quan hi ha un canvi d'opinió, no, ara necessites un cotxe elèctric sí o sí, perquè si no t'estàs carregant el món, i ho entenc i ho comprenc, però a vegades s'intenta apretar amb certs canvis i és com, sí, clar que hem de canviar del cotxe a gasolina, clar que hem de treure els motors de combustió, però hi ha un camí segur. És a dir, ja no et dic si volguéssim tots els cotxes del món elèctrics. La petjada mediambiental d'això? El discurs mediambiental no ha de ser fotre la bronca. Si fotre la bronca a la gent, en general no funciona. I les esquerres tenim aquesta tendència a fotre la bronca a la gent i cansar a la gent. Abans ho parlàvem de fotre xapes. Jo crec que ha de ser un discurs engrescador, d'explicar la realitat però engrescador, no que el món s'acaba encara que s'acabi. No sé si m'explico, vull dir. Brutal. Jo crec que la part positiva és que crec que els joves, i sobretot els que cada cop estan pujant, crec que estan molt conscienciats, per almenys al meu entorn, no se'm passa pel cap
estar amb un col·lega que tiri alguna al terra. És com algo que ja tenim innat i crec que el que diu ell, a poc, cada cop les generacions seran més conscients de les coses que s'han de fer i de les que no s'han de fer. No podem pretendre un canvi tan gran en un any, ni en 2 anys, ni en 5 anys. Però m'ha encantat el que he dit. Sí, crec que el punt és intentar buscar solucions des de l'optimisme. Política. Uf! Que abans parlàvem. Estàs al corrent, t'agrada... Estic molt desconnectat de la moguda catalana, tio. I penses que és general? Que hi ha molta gent amb una desafecció brutal? Clar, i ara t'ho centralitzaré tu, però no t'ho prenguis personal. Però porteu 15 anys marejant-nos, cabron. Quants? 15? Ah, 15. Fàcil. Sí. 10 anys marejant amb el barco a Ítaca. 10 anys que jo me'n recordo, tio. Vaig anar a l'Empordà a fer lo de la cadena. Vaig anar a fer la UB Barcelona. Hòstia, jo tinc un descontent general... Crec que és generacional, Penses que és exacte, penses que és generacional. Sí, o sigui, parlant del tema Catalunya, el que et deia, 10 anys marejant la troca. I penses que també, no sé si que també hi ha un problema de que fins i tot, o hi ha desafecció, o fins i tot tornen a haver discursos que la gent jove pot arribar a escoltar amb cert interès, masclistes, feixistes, homòfobs, no? Aquesta mena de... o no? O aquí no tant? Jo crec que sí, jo crec que sí, per desgràcia sí, però perquè normalment la gent que acostuma a fer aquests discursos és gent que controla molt bé l'oratòria i que controla molt bé el populisme. Llavors, quan et trobes en una època conflictiva, porta passant tota la història. La forma més fàcil és com separar la societat, enfrontar-los i dir tu tens un problema i el teu problema no és culpa meva que sóc el que et governa o el que pot tenir realment canvis a la teva vida, sinó és aquest d'aquí. El teu problema són les denúncies falses de les dones. El teu problema és el marroquí que acaba d'arribar. El teu problema és... Sí, la lluita de l'últim contra el penúltim, no? Ja. Saps? Llavors... Això ven. Entre la gent jove ven. Ho compren. No sé, a mi mai m'ha vengut això, saps? Però sí que malauradament, hòstia, i sobretot en l'època que vivim, que tots són vídeos de 15 segons, que és molt fàcil treure de context, molt fàcil fer un statement de dir la culpa és de tal, por esto, i et quedes allà i no rasques més. O missatges molt... l'Espanya que madruga. No? Això, qui té aquest eslògan? Vox. L'Espanya que madruga. Qui pot estar en contra de madrugar, saps? Però és el que et dic. Són populismes, tenen bona oratòria. I què hem de fer les esquerres amb això? No ho sé, tio, jo és que... Perquè aquí al Parlament hi ha 11 de Vox, El de Catalunya hi ha 11? Són, És bastant. Què hem de fer les esquerres? Què dic? No ho sé, tio. És molt complex, no és la meva feina, no soc polític, no ho podria ser. Per què? Ui, no puc dir si estan gravant. No. Però, no sé, el meu desencant amb la política és bastant real. Ja no només, si vols mirar no en el tema de la independència, el que et deia, d'anar liant la troca, la puta i la Ramoneta, uns clàssics d'aquest país, però si te'n vas a Espanya, tio, en el meu cas personal, jo en Podemos anava a fer cega. O sigui, quan van sortir Podemos, El Pueblo, lo del 10M era? 15M. I això, o sigui, i vaig anar a votar il·lusionat. Il·lusionat de dir, ho canviem. Vaig a votar amb un somriure. Però no penses que potser no han pogut fer, Clar. per raons òbvies, tot el que no és tant una qüestió personal, sinó una qüestió que ja li va passar a Julián Guita, que no sé si el coneixes, però bueno, vull dir... Sí. Però llavors vaig a una altra pregunta. Quin sentit té que em desvisqui per alguna cosa que no podré controlar? Ja. Vull dir, quin sentit té... Mira, la meva reflexió. Quant temps portes en política? 6 anys. 6 anys? Ah, crec que portaves més. Llavors, no ha sigut... Sol passar.
S'han hecho largos, no? S'ha fet intenso, sí. Però tu, per exemple, has sigut militant d'esquerra sempre? No. No has estat a les joventuts ni res? No. Jo tinc 40 anys i tinc 21 anys cotitzats. Molt bé. Sí. Hòstia, pocs polítics hi ha que puguin dir això, eh? Sobta que no se sàpiga. Bé, perquè potser- normalment el que sona més és l'altre. Potser no tant, ja. Però vull dir, però hi ha molta gent així, eh? O sigui, vull dir que, al final, com qualsevol altre sector, hi ha de tot. I també el que tu deies, les esquerres, que la base de per mi, la base de l'esquerra és la il·lusió, l'esperança, no? Sí. El progrés, mai millor dit, progressisme. Si això mor l'esquerra, sí. La gent d'esquerra, el principal enemic de l'esquerra no és la dreta, no és el feixisme, és la desil·lusió i la desafecció. I el que es fomenta és això, precisament, la desil·lusió i la desafecció. Moltes vegades, si no tens eines per poder canviar-ho, és complicat. Sí, mira, a mi el que em passa, les últimes eleccions no vaig anar a votar perquè era com... A qui voto, tio? Ja. A qui voto? Les últimes van ser de Catalunya o... 14 de febrer de l'any passat, sí. Van ser les de Catalunya. Catalunya. Jo us he votat. Jo us he votat diversos cops, a més. Però arriba un punt que dius... Per què? Per què? Sí, potser el teu cas es salva. Però un tio que porta, no sé, anem a posar 20 anys al partit, que porta des de les joventuts, per arribar al Parlament, li han fet tants favors i ha hagut de fer tants favors que quan ell està en posició de manar em dóna la sensació que no pot manar. Perquè si fa alguna cosa que s'escapa una mica de la línia de pensament del partit, l'apartaran. I això s'ha vist en molts casos. Llavors, quin sentit té? Si realment faran el que vulguin. Hi ha una pregunta, tio, que fem aquí a tothom, que és molt senzilla, que és com s'arregla això d'Espanya i Catalunya? Com ho fem? Com creus que s'arreglaria? És complex perquè també crec que la forma... com crec que s'arregla, no sé ni si té solució. Però també és cert que des de ambes parts s'ha tensionat més un conflicte, s'ha intentat crispar més a la gent, als bandos, s'ha intentat crispar més a la gent del que realment al carrer està. Perquè jo tinc coneguts que no són favorables a la independència i em puc entendre perfectament i puc parlar d'ells amb això. Puc parlar d'això amb ells sense cap problema. Llavors, però sí que crec que hi ha un interès en... No, los españoles odian a los catalanes y los catalanes odian a los españoles. Com s'arregla? No ho sé. Et diria amb diàleg. No? Que esto us agrada, tio, el diàleg, no? Ponts a Madrid. Però s'ha demostrat que tampoc funciona. Llavors, no ho sé, tio. Té solució? Tu què creus? Tu com ho solucionaries? Jo crec que primer les equiparacions són perilloses perquè al final, per molt que no t'agradi el que ha fet, entre cometes, la part catalana, qui ha acabat a la trena, és que ha acabat a la trena. És que ens oblidem d'això, és que això és fortíssim. Després, la part espanyola, evidentment, va fer el que va fer. Crec que aquest no ho deia tant per el que comentava, sinó que molta gent acaba equiparant, no? I diu que s'arreglen. Bueno, escolta, si tu fots a la presó, si jo he de parlar amb tu, però segons com em fots a la presó, això ja canvia, no? I crec que al final no hi ha altra opció, o almenys és una opció o l'única que de moment s'està intentant és la d'anar a sumar gent, perquè és molt millor anar amb 7 que amb 5 a qualsevol àmbit de la vida i ja està, intentar dialogar, intentar que les coses passin, ja està. Però vaja, sempre li preguntem a tothom. Sí, el que crec que acabarà passant, però crec que no és ja a nivell d'Espanya, crec que és a nivell europeu, que estarà formada per ministats, que crec que és cap on està tirant, cap a una fragmentació, crec que passarà a Bèlgica... Sí? Jo crec que sí. Però com? O sigui, en un futur, Catalunya, Galícia i Euskadi... I alguna més i tot, alguna més. Sí? Una Andalusia o alguna cosa així, crec que tindrem... Sí, una Europa de regions. Crec que tindrem una Europa molt de regions. Em dóna la sensació. Senyor Chen. Una paraula, millor productor del país. És una frase. Emotional Goku. Talent. Albert Pla. Hòstia, geni. Rosalia. Referent.
Zetangana. Zetangana comercial. Comercial, però no en el sentit de música comercial, sinó de venedor. M'encanta. Pedro Sánchez. Perro Sánchez. Jo què sé, tio. No opino, millor corbata, si vols. Corbata. Sí. Feijó. Ara venen uns quants, eh? Sí, sí. Vende humos. Colau. Clar, és que jo sóc de Terrassa, jo no he viscut com Ja, ja. A mi em passa una mica igual, eh? No ho sé, supos ideal. Saps com... Sí, sí. Laura Borràs. Tieta. No? És que, o sigui, ja et dic, estic molt fora, però sí que he vist com els vídeos de... No de les tietes defensant a la Laura Borràs, no? Com una defensa de passi el que passi, ho has fet bé. Yolanda Díaz. Hòstia! No sé, no tinc opinió formada. O sigui, d'aquests polítics no tinc opinió formada com a tal. No estic tan fotut. Límit, no? No és la que volia posar un límit als aliments. Bueno, n'ha fet vàries, n'ha fet vàries. Sí, no sé, no tinc opinió formada. Pere Aragonès. Pobre. Puigdemont. El barquer d'Ítaca. Junqueras. Messias. Anna Gabriel. Referent. T'agrada? Sí. Espanya. Desastre. Catalunya. El nostre desastre. Terrassa. Capital. L'Ildami. Constància. L'Ildami, mira, fins ara tot ha estat bastant amateur, no? Per la meva part, la Queralt és meravellosa, però jo sóc amateur. Ara passes a la professionalitat més absoluta. Per l'amor de Déu. Ruth Jiménez. Ho diu per mi? Ho diu per mi? Per mi segur que no. Per l'amor de Déu, gràcies. Gràcies per aquesta presentació. M'encanta estrenar-me amb aquesta presentació, Gabriel, però també amb l'optimisme, amb el color i amb el bon rotllo d'un convidat com el L'Ildami. L'optimisme, Jo l'hora anterior rajant de tot. Però normalment tens un to optimista en general a la vida. És un tio que pensa, que reflexiona, que té alguna cosa allà que està tot el dia... No anem sobrats. Jo no sé si cal reflexionar aquest èxit brutal que has tingut, perquè ho has patat amb el supermercat. Això és relatiu. Bueno, ha sigut una de les cançons, l'Ildami, que més ha sonat a les ràdios aquest estiu. 1 milió de reproduccions. Això és objectiu. Però per això et dic que és relatiu, perquè 1 milió de reproduccions aquí a Catalunya és com, buah, l'hòstia. Però t'arriba qualsevol Bad Bunny de torn i 1 milió ho fot en una hora. Llavors és com, per això et dic relatiu, que parlar d'èxit és com, bueno, sí, jo què sé. Estic content, estic contentíssim, és el tema que més rebuda ha tingut i supercontent, però que al final els números tampoc... O sigui, t'agradaria ser un Bad Bunny? No, m'agradaria ser qui soc. Vull dir, sempre hi haurà algú que tingui més números que tu. No pots competir mai en ser el que té més visites o el que té més, o el que guanya més diners. Només hi ha una persona que té aquest títol al món. Escolta'm, teniu en ment, no?, el supermercat, la cançó, el videoclip, l'has rodat a un supermercat al Bon Preu, que jo no sé si t'han donat comissió, o com a mínim, cereals i llet per tot l'any, sí, l'Ildami. Malauradament no. Demana-ho, ja. Soc molt mal negociador. Sí? A mi em van deixar al súper i ja està, jo contentíssim. Un supermercat un diumenge, tio, guapíssim. Estava tancat, només per nosaltres. Bones sensacions. Només m'havia passat quan treballava en un súper, que era la mateixa sensació, però diferent, no? Treballaves de veritat, no? Sí, va ser la mateixa sensació, però estar reposant xopet a les 7 del matí no era tan agradable com gravar un vídeo. Clar que sí. De fet, quan llences el tema, publiques una foto a les xarxes amb un carro ple de capses, que tenim avui l'honor de tenir una capsa de cereals L'Ildami, i ell escriu a les seves xarxes: els L'Ildami són una realitat, demà a les 8. I què passa? Que es fa viral, o sigui, que més d'un s'ho van passar, no? Això era una campanya de màrqueting, però hi van anar la gent a comprar els cereals? Sí, van anar... Tinc gent bastant enfadada, Demanaven, els L'Ildamis? Sí, anaven allà a l'esclat, van trucar gent enfadada. Espera, te'ls posem aquí, si no. Va, sí, posa'ls allà per tenir-los. Va una samarreta dins, us l'he portat de regal amb enganxines. Ah, sí? Sí. Escolta, L'Ildami, això d'enamorar-se al supermercat
diríem que és per experiència pròpia o tampoc és real? Tio, tinc una història d'això que és brutal. O sigui, A veure. Sí, jo no m'he enamorat d'un supermercat, simplement que estava amb la meva parella en un súper i vaig dir, hòstia, que guapo que estaria fer una cançó en un supermercat d'una parella que s'enamora. Però, havent sortit ja el tema, havent sortit el vídeo, es veu que els meus pares es van conèixer en un súper, tio. No! Com us quedeu? No! No, tio. Home, No ho sabies? No. No ho sabies? Sí, jo sabia que s'havien conegut en un càmping, perquè els dos, quan eren joves, treballaven en un càmping de l'Escala. Però no sabia Que al que súper els de dos càmping. treballaven al súper, tio. Com et quedes? És boníssim. O sigui, crec que les És una sinergies de serendípia, l'univers. tio. O no? I com va anar? O sigui... Bueno, aviam, aquí estic. Bueno, els meus pares van conèixer a un míting, A un De míting? què? Què vols De dir, un qui? A un míting? míting polític, Ah, home! De quin partit? de bandera roja, Partit Comunista. Ah, molt bé. I com va anar això? Saps alguna cosa de la El meu història? pare estava allà repartint, la meva mare va anar i... O sigui, va ser la teva mare que... No ho sé, No sincerament. ho saps, això. No ho sé, però es van conèixer a un míting. Ja, potser tu has sortit tan passional, no? Per això. Que Per hauries- això jo faig cereals i jo clar, política, tio. clar. Escolta, poder i fama. Vosaltres creieu que obre o tanca portes en el terreny de l'amor o del sexe? Hòstia, si has de lligar per la fama tens un greu problema. No sé, ha de ser una putada lligar per qui ets. O sigui, en plan, lligar perquè has fet una peli o alguna cosa. Només lligar per això ha de ser trist, eh? Vull dir, no sé, jo en el meu cas crec que, per desgràcia, en el món de la música hi ha molta gent que ho fa, tio, que s'aprofita com Sí. d'aquest poder o una relació que és asimètrica i aprofita el seu poder com per crear patrons que no són sants. Llavors, no sé, està feo, jo crec. Crec que hi havia un grup de música que ho tenia prohibit, literalment. Prohibit de Entre lligar. ells es prohibien lligar amb les seves fans. Però és que això no és una que s'hagi de prohibir, és de sentit comú. Quin tipus de relació o vincle vols crear amb una persona que té idealitzat? És que ni és sa ni per tu ni per la persona, perquè la persona, en tal de que tu estiguis bé, accedirà a qualsevol cosa. O sigui, és injust, no és asimètric. O sigui, és asimètric. No està bé, saps? Vull dir, Has practicat l'eròtica del poder? No, jo, molt d'acord. El que sí que és cert que jo crec que en el cas nostre és diferent, doncs, perquè nosaltres polaritzem molt més. És a dir, un artista, sí que és cert que abans comentava ell de que potser se t'apropa un idiota o un imbècil, però en el cas nostre podem tenir gent que directament t'odia o que et vol no sé què, no? Polaritza molt, molt més. A un artista és complicat que algú li digui m'has arruïnat la vida, no? t'imagines? Supermercat em va arruïnar la vida. En canvi, els polítics, polítiques, sí que pateixen molt. L'exemple és Irene Montero i Pablo Iglesias van tenir 40-50 nazis davant de casa Sí, seva senyor. Sí. durant mesos i mesos cridant i no va passar res, no? Però sí que en el nostre cas jo crec que has d'anar sortir, Sí. has de sortir d'una forma molt controlada i també has de tenir una vida molt, suposo que en el seu cas també, molt equilibrada, si no, no pots. Jo sortiria a la tele si m'agafessin a les 5 de la matina no sé on, és que no puc. Ha de ser jodido, la teva posició, tio. Sí, has d'anar en compte. Acabo només amb aquesta imatge. Tu tens clar el que ets perquè t'hem vist a Instagram vestit de jugador del Barça, aquesta imatge. T'hem vist també de capgros i no sé, què et faltaria? A liderar un partit polític? Sí? Et faltaria liderar el partit polític? T'agradaria? No. T'ha tirat la canya? És la meva esquerra, tio. Li has tirat la canya? És que... El grup parlamentari de Madrid funcionaria com un tiro. Sí, tio, així. Allà. Pregunta al Sánchez. Uah, tio. El rap i la política. Anem a juntar això, vale? Va. Jo us donaré el nom d'un polític i 3 possibilitats de nom artístic de rapero. Vinga. Vale? I si teniu la ment creativa que avui, pues, s'admeteixen suggerències. Molt bé. Vale? A veure, comencem per el Pere Aragonès. Vale? Que raro, perquè mai el poses. A que no? No? S'ha Haig dit- de dir que és que tampoc conec la seva figura. Bueno, menys o menys, sí. Fa metre i mig, no? Així m'han dit que és molt baixet. Clar. És veritat, això? Metre i mig, no. No, però sí conya, que- és una exageració. Eh? Vull Sí que dir, és baixet, sí. Vale, doncs jo l'he posat Lil Peter, perquè Vale. Lil significa petitó, vale? Així que no cal explicar-ho gaire per què. Baby President, perquè és el president més jove. No, aquest és Està queda faltona, això, No, està quedant...
Baby jove, baby president és perquè és el president més jove de la història de Catalunya. Té la meva edat. Ah, És el més jove, eh? Sí, Molt bé. i Ultimate Indepe, ¿vale? O The Last Indepe, perquè després d'aquesta picabaralla que ja sempre amb Junts, jo crec que serà l'únic Indepe que quedarà viu a la Terra. Baby president. Baby president. Jo també, baby president. Baby president. Clar, tio. Vale. Ada Colau. Vale? A veure què et sembla. 50 years. Vale? Perquè són els anys que ella vol ser alcaldessa, tot i que va començar dient que es presentaria només 2 legislatures. 18 meses. Vale? Quan porta? Pues no ho sé, però jo crec que el pas que va No, porta 2 legislatures. i vol anar per la tercera. Porta des del 15, de l'any 15. Sí? Després, 14, perdó, 14. Killa Pollution, Killa Pollution m'agrada a mi. però només si és de cotxes, perquè si són de creuers li deixa passar tothom. Ah, ja, l'altre dia vaig veure un vaixell de l'hòstia, Clar, amb un fum fosc al port, tio. que és com els cotxes no entren, però els creuers amb 40.000 milions de Vaig turistes flipar, italians, tio, sí, no? vaig flipar. I Big Illa, perquè el supra secret de la vida és convertir Barcelona sencera en la superilla més gran del món. Jo em quedo amb Killa Pollution. És que té força aquest, Aquest està molt ben parit, eh? Killa Pollution. Jo ho he dit alguna vegada, jo li diria no culpa, saps? Perquè mai té la culpa de res. No guilty. Sí, exacte. No guilty, perquè ha de ser en anglès. Però això... No guilty. No, estic en contra. Per què? Perquè això són complexes que tenim els catalans. Ah, llavors que... Això són complexes de que si ho fas en anglès molarà més. Ah, pues entonces... Sense llavors, culpa. Sense culpa. Sense culpa està guapo, eh? Com mai, aquell. té la, Oco. mai té la culpa de res, tio. Pues O sigui, sense- és Però molt aviam, meritori. Gabriel, no personalitzo, però no conec cap polític que digui m'he equivocat. Però, El rei Juan Carlos. Jo ho he fet, però m'és igual. O Però dic, en norma general, normalment, però és balones fuera. A veure, que jo, tio, jo a Colau, jo no vinc de l'odi a Colau, ni molt menys, i la valoro com a política, com a activista i tal. Però, tia, em sembla molt acollonant que al final l'alcaldessa de Barcelona no tingui mai la culpa de res. Següent, Pedro Sánchez. Hombre! No. Respecte. Iron Face. És que pot ser sense culpa. Aquest sí que mai té la culpa, tio. M'ho diu a mi com si fossin col·legues de Pedro Sánchez, saps? Però, tu saps, us veieu allà, després al curro, tio. Pedro Sánchez, proposo Iron Face, perquè té, a part de bonica, perquè té la cara bonica, té la cara més dura que el ferro. Killer Left, vale? Perquè ell creu que és el president més progressista de la història, però clarament s'està agarregant l'esquerra. O Smiley King, el senyor que pensa que tots els problemes del món s'arreglen amb un somriure. I lo bé que li queden els trajes, però bueno. Que és guapo, Sense culpa jo crec que és un tio que li encaixa fortament, potser més que la Colau i tot. Algo amb el Falcon es podria jugar, Falcon Crest. però clar, llavors ja entres una mica a semblar el Jiménez Los Santos i no volem. No sé, No és... el de somrient m'ha agradat. Smiley King? Jo, Pedro Pitt o Brad Sánchez. Ah, Brad Molt guapo. Sánchez. Tio, és guapo. Sí, no, té planta, és Té la cara guapo. molt simètrica. I ja l'últim, Gabriel Rufián. Un altre clàssic. Una mica gangsta, no? Es diu? Sí. No? Mr. Hair. Mr. què? Mr. Hair. The Hair, de Ah, cabell. vale. Perquè mira que ser polític ha de ser estressant i mira quina estructura capilar té, que no no. es quedarà calb a la vida. Molt bona. Sí que em quedaré. Molt bona línia de cabell, bro. No, tio, em quedaré. Lil Tren, perquè l'any que ve l'obligaran a empadronar-se un ave, perquè l'agafa moltíssim, està damunt a baix sempre, o la Fura de Santaco, perquè quan està al Congrés dels Diputats treu sempre la seva part del neighborhood. Està mola. Qual t'ha? A mi el de la Fura de Santaco em mola. La Fura de Santaco. Està mola molt.